Avui visiten el plató de Televisió de Manresa Maria Josep Pazos i Anna Vilajosana, que acaben de publicar el llibre La força de l'ànima, un llibre que explica la real i increïble història de com la Maria Josep va poder sortir del coma gràcies a una cançó del grup manresà Els Convidats, la cançó Estic esperant. Amb elles dues parlarem del llibre i també d'aquesta història i ho farem en 20 minuts. Benvingudes, Maria Josep, benvinguda, Anna. Gràcies. Aquí davant tenim aquest llibre, no? La força de l'ànima. Què penses, què et passa pel cap, Maria Josep, quan veus que la teva història, no aquesta història que vas estar en coma, que gràcies a una cançó vas poder sortir d'aquest coma, doncs aquesta història s'ha agafat forma de llibre, no? Bé, aquesta història suposo que ja ve de fa un temps, perquè quan vaig sortir del coma vam pujar a planta a l'Hospital de Santiago de Vitòria i li vaig comentar a ma germana que volia escriure tot el que m'havia passat perquè ho tenia molt fresc al cap i li deia que ho apuntés en una llibreta i ella ho va apuntar tot i bueno, al final ho hem pogut materialitzar gràcies a l'Anna també, perquè ella ha estat als meus braços i a la meva veu aquí. És curiós, no?, que en una situació delicada doncs ja es pensés en plasmar aquesta història, no? Sí, era com una necessitat, a més, perquè veia que era algo tan que podia ajudar tantíssima gent que no vas tenir cap mena de dubte, inclús a sentir-me una mica despullada amb la gent, perquè, vulguis o no, és la meva vida, és el meu entorn, és la història de la meva família, del que ens ha passat, és una mica donar-te a conèixer, que a vegades no pot crear certa, no sé, però finalment hem pensat que és el millor que podíem fer, sí. És una història positiva, perquè té un final feliç, genial. però també té uns moments durs, no? Fins a quin moment t'ha servit transmetre aquesta història cap a un llibre, no? Mira, no només a mi, sinó a tota la meva família. Començant per la meva filla, que ara farà 16 anys, però en aquells moments tenia 14 anys. A ella li ha servit molt perquè ha pogut expressar amb l'Anna el que ella pensava, coses que jo no sabia. Les meves germanes també han parlat amb ella, els meus pares, tot el meu entorn ha parlat ha posat de la seva part en el llibre i ha explicat la seva història. Per tant, ha estat com una teràpia de tothom, una teràpia familiar, diguem-ho així, amb amics i tot, sí. Una protagonista important és l'Anna, no?, que ha traslladat aquesta història amb el llibre 100% real. Aquí no hi ha ficció. No hi ha ficció. Li heu de donar forma, no?, perquè sí que, clar, hi ha coses que no s'expliquen per a qüestió d'espai, no?, però no, tot és real, contrastat, a més, amb totes les veus, la de la Maria Josep, que és la més important, la veu principal, però també tota la seva família, que viu i pateix el coma des d'una altra òptica, no? Ella està en coma, la família està al seu costat, li dona suport, li parla, li explica, però viuen i pateixen realitat molt diferent a la que viu ella, no? També devien servir aquests apunts, no?, que ja es van prendre, doncs, just després, no? Tot s'ha fet servir. Les reflexions, idees, opinions, hi ha hagut molt de sentiment i jo crec que ha estat, sobretot, molt difícil per la família i per ella, no?, explicar això en veu alta, perquè no és fàcil posar paraules a sentiments i emocions que han marcat molt, tant ella com a la família. Contenta del resultat, perquè m'imagino que tenies moltíssima informació, no?, amb aquests apunts, al parlar amb tota la família, amics, no? I el resultat final... Estem molt contentes del resultat, ens agrada molt com ha quedat. De fet, hem fet el llibre que volíem fer. Amb això hem de dir que l'editorial s'ha portat molt bé, no? Està molt respectuosa amb el plantejament que vam fer del llibre nosaltres, que vam dir, ens agradaria poder-ho explicar d'aquesta manera, amb aquest ritme, amb aquest ordre, i l'editorial ha estat sempre molt receptiva a les nostres propostes, i per tant la manera com ho hem plasmat és com ho volíem fer-ho. Això és fantàstic, no sempre tothom té l'oportunitat de fer-ho així, no? M'imagino que la Maria Josep s'obrís cap a tu també ha sigut bàsic, no?, que tingués aquesta confiança absoluta. I això no és fàcil, és un valor enorme, primer perquè tampoc no ens coneixíem, no és una amiga, no? Som amigues i ja tenim confiança, que potser està bo això, fins i tot, vam començar la relació de zero, no?, a començar a explicar, home, tu qui ets, què t'ha passat,
però penso que vam connectar ràpidament, no? I això el llibre, si no hi hagués hagut aquesta connexió personal, hagués estat impossible arribar a fer aquest llibre. A mi m'agradaria afegir una cosa, això, que ella, quan vam començar, ella va començar a parlar del llibre i estava embarassada, a punt de tenir el seu fill, Luke. I ella tenia una sensibilitat molt a flor de pell. Crec que això ens ha ajudat molt a aquesta complicitat entre dues dones. Sí, ens ha ajudat molt, penso. Com recordeu aquestes trobades que es feien en un cafè, així en un cafè davant? No, es feia a casa seva, un entorn fantàstic, em venia a recollir, ha tingut la gentilesa de venir-me a buscar i portar-me a casa seva, estàvem allà. Pensa que ella acaba de tenir el seu fill, llavors, entre acte i acte del llibre, ella li donava el pit al seu fill, saps? I jo l'agafava, bueno, hem estat... Més intimitat impossible, més confiança. Com germanes, sí, sí. Es va crear un ambient des del primer dia molt amè, és la paraula. Posem-nos una mica en situació, la història. La història va començar doncs, el mes d'agost del 2011 a Vitòria, no? Un viatge que podríem dir de negocis, de feina, correcte. Un viatge de feina amb el teu company i a l'hotel de Vitòria. Què va passar en aquell hotel? Vam arribar allà, a l'hotel de Vitòria-Gasteiz, que havíem de visitar uns clients. D'allà marxàvem a Gijón, i de Gijón a Valladolid, a Segovia, a recollir la meva filla i fer uns dies de descans. Però va passar que no sé si estava molt cansada, estava esgotada de veritat, i quan vam arribar a l'hotel deixem les coses i vam notar que hi havia moqueta, no em va agradar gens, i feia una miqueta d'olor a tabac, i ho vam dir, escolta'm, que això, i bueno, no hi havia habitacions, i al final ens vam haver de quedar amb aquella, tot i sabent que no era la més adequada, tot i pensar, bueno, és una nit, no passarà res. Li vaig dir a la meva mare, estava cansada per anar a buscar una altra cosa, dic, no passarà res. Vam marxar a veure els clients, vam estar una estoneta amb ells i vam anar a dormir. Però a la 1 de la matinada em vaig despertar amb una asfíxia severa i em vaig morir allà al passadís de l'hotel. Va ser una sensació de solitud absoluta al morir-me allà, perquè jo vaig morir allà. Sí, per tu va ser una mort. Sí. Ja ho explico en el llibre, la sensació que vaig tenir i una mica el que va passar en aquell moment. Sí. Van traslladar cap a l'hospital de Vitòria. Em traslladen a l'hospital després de mitja hora perquè no me'n podia intubar, no portaven l'equip mèdic adequat. Llavors, fins que no em van portar a Txagorritxo, que és un hospital especialitzat en pneumologia, pues no em van poder intubar. Llavors allà van veure que no hi havia res a fer i em van posar respiració assistida i em van induir al coma. Quan em van voler despertar no van poder perquè tenia un edema al cap, 3 infarts cerebrals. I llavors ja les va complicar la cosa i com que ells no tenien especialització de neurologia em van enviar a Santiago. I allà vaig tenir la sort de trobar-me amb l'Ester Corral, que és una doctora de la UCI, de l'Hospital Santiago, i ella em va fer el drenatge i a partir d'aquí, bueno, la meva germana estava de mort imminent i la meva germana em va trobar la cançó, li va donar al meu home, la meva home la va posar. I recordo perfectament, inclús ara aquell instant, que no he volgut contaminar, intento no contaminar amb nous records allà. És a dir, intento mantenir aquesta parcel·la del meu cervell neta, sempre, per no contaminar amb altres coses. Aquesta cançó de la que parles és la cançó dels convidats, sí. L'estic esperant, sí. Una cançó importantíssima en aquesta història. Importantíssima, i a més amb una lletra i una melodia que tu la sents la primera vegada i penses que està escrita per aquell moment. Te n'adones que realment està escrita per aquell moment. Doncs si us sembla, veiem un vídeo que ha fet l'editorial, no, per promocionar aquest llibre, així també ens posem una mica en situació, no? I escoltem també un fragment d'aquesta cançó, si la podem sentir. Molt bé.
esperant la teva resposta. Vull rebre ja, vull una mostra. Soc Maria Josep Pazos i aquesta és la història de com el coma va canviar la meva vida. La força de l'ànima. Recordes que em pots trobar aquí. Doncs estem escoltant aquesta cançó dels convidats. Estic esperant, com comentaves, una lletra que s'adaptava completament en aquesta situació, no? Sí, totalment. Era una lletra realment feta per aquell moment. I recordes l'instant precís? Sí. I les teves emocions? Sí, perquè jo dubtava entre quedar-me on era o tornar. I una em deia que em quedés i el meu em deia que tornés. I vaig optar per tornar. Vaig passar, a partir d'aquell moment ho vaig passar molt malament, perquè va ser un retornar aquí, no estava bé i va ser difícil, molt difícil.